4 dies de monstres, extraterrestres, zombis i molta sang. Aquest podria ser el resum del Creepy Show Festival, un certamen on s'aplega el cinema, la pintura i la literatura relacionada amb el gènere de terror i el fantàstic. Sessions de curtmetratges a competició d'arreu del món, homenatges a clàssics del cinema espanyol com Jordi Grau amb la presència del director, o a mestres del cinema actual japonès com és Shinya Sukamoto. Una exposició de l'il·lustrador Antoni Garcés i un concurs de relats han estat només algunes de les activitats programades. Però al mateix temps això, buscar el que són molts més llargmetratges, sessions retrospectives, l'edició del llibre, tot això fa una miqueta que el festival vagi expandint-se cap a on volem, que és intentar tocar tots els camps d'aquest gènere, no? Que és el fantàstic i el terror. Organitzat per The Crips Produccions i La Truix Produccions, el certament també aplega un bon nombre de mans i de professionals que tenen el terror com a punt comú de totes les seves converses. Pel Crip Show han passat representants de festivals com ara el Festival Internacional de Cinema de Catalunya Sitges, el responsable de la secció Brigadun o el director de Fantos Freak. Hi ha hagut molta gent relacionada amb el que és el mitjà i el cinema i el fandom. També hem tingut la presència de Toni Garcés, que havia estat en el jurat, també ha vingut, Javier Andújar, l'escriptor, molts dels escriptors que van participar en el concurs de relats. Vaja, en aquest sentit jo crec que ha estat molt bé i s'ha creat un clima de diàleg molt de festival, no?, en aquest sentit. Aquest clima de diàleg permet festivals rere festivals establir no només xarxes de col·laboració entre productores i certàmens, sinó descobrir tota la massa de professionals i seguidors que té el gènere. Creo que cada vez hay más gente interesada en el género de terror. No sé, en las actividades que hacemos, pues cada vez viene más gente disfrazada y cada vez vemos más el interés de ellos por el cine. No sé, se muestran más receptivos a la hora de montar las actividades, a la hora de hablar del cine de terror también. Yo creo que la gente se muestra más que hace quizás unos 6 o 7 años. Son la oscura ceremonia y las seves películas preferidas datan de los años 80. A mí me gusta mucho el terror llama a su puerta. Yo Terrorvisión, me ha llegado siempre. Organitzen a l'estat espanyol events com la Spooky Walk, una passejada de zombis que es realitza arreu del món, però també són responsables de grups de música com Eyaculación Postmortem. Hay un exceso de realidad, digamos, en el cine y en casi que todo lo que se refiere al arte, y el género de terror pues es el que un poco más se evade, ¿no? Porque siempre mezcla elementos que son fuera de lo que estamos normalmente viendo y, no sé, pese a que siempre pareciera muy negativo, pues por lo menos a nosotros el género de terror pues lo que nos hace es un poco más, nos crea un poco más de alivio, ya que la situación actual mundialmente es bastante difícil y el terror pues mira, te llena de alegría pensar que cosas así. Fan servir internet com a carta de presentació i com ells cada vegada són més els col·lectius que omplen les pàgines i els fòrums dedicades al gènere. Al voltant d'ells, el cinema, el món del fanzine i sobretot la música. Chaparra Entertainment fa 10 anys que reivindiquen el cinema de terror a través de fanzines, curtmetratges i el grup de psicobilly punk Motor Zombies. Els fascina el cinema dels 80 en considerar-lo un revival dels 50, on encara les tecnologies digitals no havien arribat als efectes especials. Ens agraden tota la seva parafernàlia, les formes, les composicions, els colors, els personatges, els estereotips, i tot això és el que ens agrada recuperar, les maneres de fer, l'stop motion, l'animació, tota aquesta manera de fer d'abans que ara una mica amb la infografia i el 3D pues, s'ha perdut. Hi ha molta gent jove que a través de reposicions, d'internet, de noves pel·lícules que estan fent ara en cinemes, com pot ser la repetida mil vegades Rec o l'acabada d'estrenar La Niebla, i també amb el tema de música, no? També ha tornat una mica el que és la música que engolava tot això, que és el heavy metal, el psicobilly, totes aquestes músiques també estan tornant a funcionar. I tot això crea que hi hagi una mica de ressorgiment del gènere.
Tots tres col·lectius són només exemples dels diferents moviments existents defensors del terror i de la ciència-ficció que troben en festivals com el Creepshow els únics espais on trobar propostes undergrounds que els fan reviure els grans moments del gènere. La millor manera, el terror truqui a les seves portes. El que és el subtítol del festival, que és Apologia, el terror i el fantàstic. El que ens interessa no és el format, sinó la forma. I aquest festival és que es mou per si mateix, camina. Això camina.